Benvinguts a aquesta tertúlia de divendres 27 de maig, tertúlia 163 de la temporada. Les explicacions del govern espanyol sobre el cas de l'espionatge han estat tardanes, maldestres i insuficients, i les mesures de reforma explicades sobre el funcionament del CNI i sobre la llei de secrets oficials més aviat escasses i genèriques. Però els altres han estat pitjor. Al PP i a Vox i a Ciutadans no hi ha sorpresa, perquè només es dediquen a intentar deslegitimitzar el govern des que es va formar. No hi ha cap cas a Europa d'oposició més grollera que, en comptes de crítica, les polítiques del govern de torn es dediquin a erosionar d'arrel les institucions. A la pandèmia, i segons l'oposició, el govern tenia la culpa del virus, de la inflació provocada per la conjuntura mundial i agreujada per la guerra de Putin. Els fons europeus no els va aconseguir Espanya, juntament amb altres països, no. Potser els dona resultat i tornarà al regnat pepero amb la Gürtel de Villarejo, de la guerra de l'Iraq, de les fotos als iots, dels narcotraficants, de totes aquestes coses. Ja ho veurem. Ah, i que la culpa de tot, això també ho tornaran a dir, és dels indepes, i si no, ja ho saben, ha sido ETA. Obrim la barra lliure. Avui volem parlar dels 35 anys de la revista El Pou de la Gallina, d'aquests premis Oleguer Miró, que un any més... Ai, perdó. Tinc mania sempre de dir Oleguer Miró. I ho tenia tinc apuntat Oleguer Bisbal a sobre, però com que sempre m'equivoco... Ah, no, metge. Sempre m'equivoco jo... Oleguer Bisbal, Oleguer Miró. Bé, Oleguer Bisbal, i després d'aquest local que acaben d'obrir al carrer Sobre Roca, Jaume Puig, benvingut, Carles Claret, benvingut. Hola, Pilar. Saludem, que avui s'estrenen aquestes tertúlies en Eduard Mata. Com estàs? Molt bé. Molt content que ens acompanyis. Igualment. Saludem en Josep Rafart, benvingut, i a l'Oriol Ribalta. Gràcies a tots per ser aquí. Com esteu? Fins dies que no veiem. Sí? Molt bé. Sallent tot funciona. Sallent estem preparats amb esclat d'activitats, a punt per les enramades també, que seran ara aquest mes que ve per Corpus, diguem, amb moltes ganes. Tothom està treballant de valent, tots els carrers ja preparant la seva enramada, i molt contents de poder-les tornar a fer, diguem, d'una manera normal, perquè l'any passat sí que és cert que es va fer una enramada conjunta al parc Pere Sallés de Sallent, que és una joia que tenim al poble, i tothom va col·laborar, però ara ja tornem a l'habitual enramada de cada carrer, amb carrers nous, amb carrers que recuperen, que havien deixat d'enramar. Vull dir que hi ha més ganes, i a més ara estem immersos en la setmana del turisme a Sallent, amb què hem... que s'han obert diversos llocs, i precisament al vespre hi havia quatre visites que es van haver d'ampliar torns a una casa que és Cal Arau, que és una casa magnífica que tenim al centre de Sallent, i que molta gent la teníem desconeguda, i el primer, diguem, no, i que és una joia, diguem, construïda posterior al modernisme, però amb estils modernistes encara, no, i diferents punts icònics del municipi que aquesta setmana s'estan posant en valor, i sobretot, i ho deixava pel final, la inauguració del centre d'interpretació de la Casa Torres Amat, que ha estat restaurada a través d'un fons FEDER. Ens ha costat suor, llàgrimes i forces diners, diguem. S'ha pogut obrir, està museïtzat. Parlem de l'aigua, parlem del tèxtil, parlem també del geoparc que en formem part, vull dir que són, que és una joia, diguem, que no només és d'abast sallentí, sinó que pot explicar, diguem, el món del tèxtil al nostre país. De fet, m'agrada dir que la revolució tèxtil, diguem, va començar a Sallent, perquè el primer teler es va muntar a Sallent abans que qualsevol altre punt de tota la península Ibèrica. El primer teler es va muntar a Sallent gràcies als contactes dels Torres Amat, amb les relacions amb els Bona Plata de Barcelona, que tenien relacions amb Londres, i el van portar a destraper-lo, diguem, el van comprar de magatotis i el van portar desmuntat, i bueno, l'altre dia explicava la persona que feia la conferència que els catalans tenim gran habilitat per copiar i per millorar allò que hem vist en altres llocs. Doncs... només són els xinesos. Exacte, sí senyor. Doncs això. Doncs la setmana passada justament va estar aquí la tertúlia Llorenç Ferrer, que ha fet el llibre sobre el tema dels Vidal i de la colònia Vidal, i no en vam parlar d'aquesta màquina. Doncs segur que en sap moltíssim en Llorenç Ferrer, perquè en vam parlar d'ell. Vull dir que jo no sí que hem coincidit algun cop, no ens coneixem molt, però segur que en sap molt d'aquest àmbit. Sí, va fer una explicació increïble. Sí. Eduard, preparant la festa major infantil ja? Bueno, està tot a punt ja. Estem ja allò encarant... Aquest any serà totalment presencial, eh? A més, a Sant Joan
tenim la Festa Major Infantil, que recordem que és la festa de cana de les festes majors infantils de Catalunya. Portem ja 32 o 33 anys amb la Festa Major Infantil, i sí, aquest any per fi recuperem plenament la Festa Major Infantil presencial. Però a més a Sant Joan, tots els caps de setmana hi han festes majors, és a dir, comencem amb la festa del sector nord, és a dir, fem les festes dels barris. El primer cap de setmana és sector nord, el segon cap de setmana és sector muntanya, el carrer Costa Rodona, i després ve la festa major infantil, la festa major, i s'acaba amb les festes del Parc Llobet. És a dir, que tenim un mes de juny i principi de juliol complet, diguem-ne. Molt bé. A mi m'agrada que vingui sempre gent de la comarca, tant del Bages com del Berguedà, com a tertulians. Estan en campanya, veig tot. No, saps què passa, Carles? Que a mi em vam donar el premi de la Manresana més Manresana, i jo sempre parlaria només de Manresa. Ah, ja està bé, home. Sort en tinc dels tertulians que parlen de les diferents poblacions. Ara has de dir una cosa, Josep, de Sant Fruitós, si no quedaré molt malament. Home, jo no tinc la representació que tenen ells dos. Home, però és igual, està bé. No. A veure, no, jo en aquesta tertúlia, bueno, podria parlar de Sant Fruitós, les festes majors de Sant Fruitós, que és una mica com Sant Joan, però a la inversa. O sigui, primer és la gran festa que es fa, el primer diumenge de... Bueno, que és el primer dilluns, després del primer diumenge de juliol, i després cada barri està fent festes tot el mes de juliol. O sigui, la Rosaleda, Torroella, Pineda, Brocardes, etc. Bé, deixant a part... Jo tinc una certa il·lusió en aquesta tertúlia, perquè del Pou de la Gallina ja fa molts anys, bueno, jo el vaig conèixer a la revista i em va cridar l'atenció, a part del nom. Vull dir, o sigui, Pou... Ui. No és per res, vull dir, ara, jo no sóc de Manresa, per tant, a mi el Pou de la Gallina... Diguem 36. Sí, no, el Pou de la Gallina pot ser una cosa... Per què ho han ficat? Sí, no, la gent, d'on sí. D'on deu sortir? I ara vull dir, el fet de poder, en fi, parlar i poder veure precisament els pares, sí. En fi, tinc la il·lusió de conèixer-ho i saber-ho. Ara en parlarem, però com que encara em dura a mi l'entusiasme de dimecres, he d'agrair molt, i ho vull fer públicament, al Carles Claret, que el vaig enredar, no com un xino, però gairebé, perquè un bon dia al telèfon i li dic, escolta, com ho veuries per fer la dramatúrgia per radioteatre de l'Hostal de la Glòria? I em va dir... Home, que tens el llibret, i dic, no, i el va haver d'escriure tot. Em van fer una mica de trampa, eh? Jo et vaig fer trampa? No, dic que no el vaig reescriure. Bé, no, hi ha mecanismes avui en dia, però sí que vaig comprar el llibre de vell, vaig comprar un llibre de vell, el vaig escanejar, i per poder treballar amb l'esporgat el vaig digitalitzar, diguéssim, per poder-lo tenir. I va fer una dramatúrgia realment preciosa, i dimecres va ser una nit màgica. Tothom va marxar contentíssim, i de debò que et felicito, perquè per la part que tu toca de la dramatúrgia... Sí, home, no només a mi, home. I tota la gent. Avui tenia justament una videoconferència sobre el centenari, i al·lucinaven, perquè a més em deien, és que a Barcelona tothom cobra per tot. Dic, doncs aquí tothom ho va fer, doncs, de bona fe i de bona voluntat. Dic, deu ser l'esperit manresà, però nosaltres bé, és un tema, mira, arran del Pou de la Gallina i tal, l'altre dia tenia una conversa amb els meus nebots, perquè, bueno, com m'explicaven el llibre que vaig treure, aprofito per fer una... Feliç confinament, fa un any que vaig venir a presentar. Sí. Jo tinc fills, però tinc nebots, que me'ls estimo com si fossin fills meus, i a vegades els ja s'explica això de fer... del compromís i de fer les coses per ser-hi, i els has d'explicar, però això no cobra res, bé, bueno, no cobra res. I els has d'explicar una miqueta l'esperit, a vegades no es cobra res, però això, jo sempre els hi dic, potser molt càndidament, que això a la vida va tornant, d'alguna manera. I el millor és quan torna com menys tu esperes, no? Quan ho necessites, a vegades, és una mica, potser, si vols, molt cristià, això, però torna. I torno moltes vegades com a satisfacció de veure que surten les coses ben fetes. I ja et dic, a mi em sobta, ara que estic tractant molt amb la gent de la Comissió del Centenari, que Barcelona, doncs, i tot això, quan pagareu per això? I tot això, que jo em quedo molt parada perquè... I a ells els hi estranya, diuen, ai, a Manresa no funcioneu així. I dic, Manresa, sa gent et deus trobar igual, que la gent ho fan perquè els hi ve de gust, i a Sant Joan, i a Sant Fruitós. Vull dir que aquí la gent... Sí que és veritat que moltes vegades, perquè clar, el que passa a Manresa és que el que fa una cosa, ens trobem a tot arreu els mateixos, entens? Vull dir que hi ha un grup de gent que... I a vegades també parlem, a vegades
no direm que se n'abusa, però es dona per descomptat. I a vegades és tan senzill com dir... No és el cas, eh? No vull posar el tema del centenari de la Maria Matilde Almendros, perquè és una cosa que ja de facto es veuria que voldríem fer i és una cosa molt excepcional. Però moltes vegades ja s'hi compta, no? I a vegades també hem de vigilar amb aquestes coses. Perquè, perquè la gent necessita un gràcies... Fins i tot se n'abusa una mica. Sí, sí. No, no és el que... No, costa... Jo a vegades... Són diners que jo no necessito amb aquestes coses. El Jordi també va estar l'altre dia aquí i diu jo no sóc actor professional, jo això ho faig perquè és la meva passió. Però a vegades n'hi ha prou em diuen hosti, moltes gràcies. Bueno, tu ja ho has fet aquí, ja està l'agraïment públic. Jo amb això ja en tinc prou, m'entens? Però a vegades... Jo ho faig amb entusiasme, més a més, perquè no. Diu que l'estic amartellant cada dia. No, no, perquè ja entenc la il·lusió de deixar. Sí. És un cas, no parlem d'aquest cas en concret, com, sí. Però amb tot... Amb, tantes altres coses que, bueno, sí, ja t'ho farà, bueno, ja t'ho farà. Sí. Primer pregunta-ho. I... És que jo de vegades crec que amb temes d'aquests, aquí, el que és la comarca, no el que deies de la Barcelona capital, la comarca, hi ha molt el compromís personal, és el que dic tu, hi ha la il·lusió. Hi ha la il·lusió quan realment coneixes l'altra persona o hi ha un compromís personal amb l'altra persona o amb persones que estan fent allò o amb aquell objecte concret. Barcelona és diguem, tan extens que compromís personal, per dir, amb la Maria Matilde Almendros, Barcelona, compromís personals, poquíssims. N'hi he trobat, eh? N'he trobat sí, de persones que havien fet teatre amb ella, a Barcelona, o ràdio amb ella, i que han volgut col·laborar i participar. Però si no, és una cosa totalment professional, clar, treuen els sentiments. És més anònim. Han volgut col·laborar, exacte. Ha sigut ja el pas que han sí, que hi ha els barris, hi ha coses que també es munten popularment, a Gràcia, per exemple, que fan les festes i allò, doncs sí que hi ha unes relacions de veïnatge, però està tot molt més atomitzat i els compromisos així més... Però és que si no, aquí no tindríem festes, perquè les enramades és una cosa totalment voluntària, crec. Sí, amb cert finançament municipal, però sí. Sí, però... Sí, sí, la gent que fa feina és voluntari. La festa major infantil que parlàvem abans, tres quarts del mateix, l'arròs de Sant Fruitós, hi deu haver-hi un gruix de voluntariat. Sí, home, i de fet, som una societat que si no hi hagués voluntariat no sé on arribaria. I ara, perquè el Josep estigui content, Jaume, com va començar el Pou de la Gallina? Fem una mica de història. Bé, va començar fa 35 anys, que per això celebrem el 35è aniversari, i sempre diem que va començar... Hi va haver un nucli inicial, això que dèiem, gent que està ficat a tot arreu i que el veus a les diferents entitats, però especialment hi havia un nucli inicial de gent que havia engegat Tabola, per exemple, que llavors havia plegat per una sèrie de circumstàncies amb l'Ajuntament, gent que havia estat a Rialles, com era el meu cas, gent que ja ens movíem en diferents àmbits. Jo també estava a Òmnium, i Òmnium i Rialles, doncs... ja estava relacionat, i va ser la idea de fer una revista que en aquell moment es veia molt necessària perquè també hi havia com un cert tap, diguéssim, mediàtic, en el sentit que hi havia coses que potser no es tocaven perquè semblava que això no es toca, això no es pot dir, i vam néixer amb l'agosarament aquest de dir, què carai, aquí sortirà una revista que dirà tot el que vulgui dir sense impediments i sense que ningú ens lligui, i tan agosarats que el que no sabíem és que això duraria 35 anys i esperem que encara en duri més, eh? Perquè si ens ho haguessin dit llavors potser no ens hi hauríem ficat. El cert és que d'aquest nucli inicial molta gent ens hi hem mantingut, i també és veritat que ha passat moltíssima gent al llarg d'aquests anys per la revista, perquè això que dèiem del voluntariat és evident que en el cas nostre ens toca de ple, perquè és una revista on ningú no cobra ni 5 cèntims i per tant es fa per amor a l'art, i mai també hem dit, per amor a l'art, però amb la idea de fer una revista al màxim de professional. És a dir, això que ens trobem de vegades, que la gent agafa la revista i diu caram, aquesta revista està molt bé, potser està molt malament que ho digui jo, però això ens hi trobem sovint. Està molt bé aquesta revista. I no s'imaginen que tot es fa això, sense cobrar ni 5, i amb la voluntat de més fer-ho ben fet. Tenim periodistes, tenim dibuixants magnífics, com és el cas, en parlarem després, de l'il·lustrador d'aquesta tassa que us porto aquí, però vull dir, tothom treballa per amor a l'art, i que ens haguem mantingut 35 anys
i que es pot dir amb tota certesa que no hem fallat mai cada mes, és a dir, que durant aquests 35 anys, cada mes... Fins i tot durant la pandèmia. Fins i tot durant la pandèmia. Això té molt mèrit, eh? Que vam tenir els dubtes... És més fàcil perquè virtualment et relaciones, però... Sí. Va. No, això sí que ho podem dir ben clar i ben alt, que no hem fallat mai, cap mes. I això és un compromís que, com diem en aquesta il·lustració, fa que sigui l'autèntic miracle mensual de Manresa. I el nom va sorgir des del primer moment, el Pou, sí, de la Gallina? Sí, mira, el nom, ara ho dic aquí perquè estem en la intimitat, me'l vaig inventar jo, però sí. Perquè, esclar, es buscava un nom que donés un cert joc, que fos molt manresà, perquè allò que parlàvem de comarca i Manresa, en aquest cas sí que hem de dir que la revista és manresana, amb tocs comarcals, també de tant en tant parlem de la comarca. Clar, més manresà que el Pou de la Gallina, gairebé que no hi ha res. I realment és un nom que ha donat molt de joc, entre el Pou i la Gallina, i Sant Ignasi, i els miracles, i la cosa ha donat peu, ha donat molta vida. Ho has d'explicar, això, eh? Jo quan estava a la Universitat, el Pou de la Gallina, oh, una revista satírica, això? Sí, bueno, anava, diu, sí, té una part satírica que s'ha mantingut des del principi, però, home, no, llavors has d'explicar el miracle i tal, i diuen, bueno, no és satírica, però lo de la gallina que emergia de les aigües, vale, molt bé, noi. Bueno, però, bueno, ara que és l'Ignasi, ja... Doncs... Pitjor és una població, que ara no recordo com es diu, de la Rioja, que la gallina, quan la van posar, diuen, el miracle és que van coure una gallina i la van servir. Quan van obrir, la gallina era viva. Ah, ui. I llavors, a dins de l'església, tenen tres gallines vives, que les deuen anar canviant, suposo. Sí, clar, però les tenen allà, a dintre de l'església. Jo aquestes tradicions de fer saltar rucs pels campanars i bueno, tal, això, jo... Això és una bestiesa. Sí, no, bueno, ara són de cartró, afortunadament, perquè, clar, totes aquestes tradicions... Sí que és veritat que mantenir una revista des de l'any, no sé si... 87, no? Sí, sí. Cada mes... diguem-ne, doncs, format digital, els quioscos, on sigui, realment ja està dient que és un petit miracle, no? O un gran miracle, vol dir que ja estem anant al miracle de la gallina, no? Del Pou de la Gallina, una mica. Ara concretament, que tenim la sort d'haver pogut inaugurar el nou local i que té una de les coses que té, perquè el local és petitet, però sí, el que sí que té és molts aparadors i, per tant, podem exposar moltes coses i una de les coses que exposem són els 35 volums de la revista. Enquadernats, diguéssim. Enquadernada. I això sí, realment fa goig. Clar, són 35 anys condensats en 35 volums, que és clar, tota la història de la ciutat, d'alguna manera. I tant, això... i tant. Quan t'hi vas incorporar, Carles? Home, jo el 87 tenia 10 anys i no hi era. I el Jaume, per això ja et dic amb coses històriques això, hauràs de parlar al Jaume, que també, mal està dir-ho, si no hi hagués el Jaume no hi hauria el Pou de la Gallina, diguem-ho clar, vull dir, és un puntal. Però tu, de Carles, fet... també ja comences no, a fer igual, una certa no, història, No, t'ho dic, perquè el dia de la inauguració, fins i tot l'alcalde, el Marc Eloi, va dir que el carrer és sobre roca, però el Jaume va explicar que està ple de cases senyorials, que hi havien nascut tres, hi ha cases on van néixer tres alcaldes, va proposar que el carrer Sobre Roques digués carrer de Jaume Puig. Cosa i no total. Seria tan descabellat, perquè, clar, és un absolut puntal. Totalment fora de lloc. Bueno, va, és igual, deixem. Després d'aquest apunt d'això, jo simplement, hi havia un vincle. La revista tenia mestres, hi havia una professora de català que es diu Teresa Torra, el Torra Oliveres, que és coneguda a la ciutat, que la mare ja era mestra, el pare havia sigut president d'Òmnium, i jo anava al Pius Foniker. Tant jo com el Joan Piqué, que em sembla que és de la teva quinta. És de la meva quinta, el Joan, sí. La Teresa Torra, que era mestra nostra de català, estava a la revista i va dir, mira, aquest parell que són espavilats. El Joan més que jo, perquè ha arribat al gabinet d'alcaldia, queda clar. Bueno, jo estic en una revista, doncs això i tal. I llavors, doncs, m'ho va dir. El Joan va entrar, que encara feia batxillerat, i jo vaig entrar, em sembla que feia a primer de carrera. I això devia ser l'any 96 o una cosa així. Ara que anem amb els... que s'estan publicant coses que ha fet 25 anys, ara fa poc es va commemorar el 25è aniversari del meu primer tema central, el Pou de la Gallina. És dir que també 35, no, però podem dir que... Tema? Qüestió de barris. Ah.
T'he de dir que el repasses i mires i estem absolutament igual. El barri antic ja estava massa degradat, hi havia diferència. Ara, ja, estic fent ironia, s'han fet coses, però vull dir que des d'un punt de vista general... No et pensis, perquè l'altre dia vam fer, no sé si el vau veure, l'especial de TV3 de La Trinca. Sí, anava a dir el mateix. I aquí portem 23 anys de tertúlies, i si tu agafes les tertúlies de fa 23 anys, ja parlàvem dels trencs, de que hi havia delinqüència, o sigui, que els mateixos temes si fa o no fa. Temes recurrents, sí, vull dir, però ja hi havia doncs, problemàtiques, potser llavors més incipients, però que ara són vigents i en alguns casos fins i tot les diferències entre el que es denomina centre històric i altres sectors de la ciutat, llavors les bases no existia, per exemple, que ara és el nou centre i aquest marc mental de desplaçament del centre una miqueta cap al sector d'allà dalt. I aquesta zona d'aquí ja és una Manresa més vella que costa de que funcioni, fins i tot comercialment. Doncs, aquella degradació del centre històric era més incipient, però ja hi era. És que la grandesa dels mitjans de comunicació locals, i en aquest cas el Pou de la Gallina, o en el cas de Ràdio Manresa, de Ràdio Sallent, Ràdio Sant Fruitós, Ràdio Sant Joan, han ajudat a que els periodistes es formessin, també. Perquè és una manera de que després aquesta gent que ja va amb una sèrie de pràctiques fetes puguin accedir als grans mitjans. Jo no sé quanta gent haurà sortit del Pou de la Gallina que ha anat a grans mitjans, sí, però sí, m'imagino que uns quants. És un munt de persones, tant de periodistes com dibuixants, per exemple, dibuixants que després han fet un salt i són molt coneguts i han començat fent dibuixos al Pou, però periodistes, evidentment, hem estat una escola de formació de periodistes sempre des del primer any. I vaja, és que faríem una llista llarguíssima. El dia de la inauguració del nou local doncs en van venir uns quants. Mira, tens l'Anna Vilajosana, periodista, sí, que ara és presidenta d'Òmnium, la Montse Iala, que estava bé i tal, que està fent... No volia dir noms, però no deixar-ho. Montse Iala està fent la comunicació de la Fundació Universitària. L'Àngel Fuster, que també... L'Àngel Fuster, que també està allà. Bueno, molta gent. El Manel Fondavila. El Manel com a dibuixant. La Maria Picasso, que va començar, que li anava recollir les seves il·lustracions, que tenia 14 anys i em va il·lustrar el meu llibre i ara publica Icona al País i és una persona que acabarà fent molta carrera amb això, perquè té un estil molt particular. La Maria és la que fa els dibuixos de la pàgina del Ramon Fondavila. Sí, la teva també, sí. Sí, m'encanta, eh? Sí, sí, en sèrio, eh? Treu l'essència, no sé com ho fa, però jo em vaig veure i dic, és que sóc jo, treu l'essència de la persona. Sí, sí. Amb poc traç. De fet, ella fa aquesta... En el cas de la secció del senyor Ramon, és una miqueta més... té més tres dimensions, però ella, en realitat, en el que és especialista, és en caricatura, que en diu ella constructivista, que són figures geomètriques, no? És un estil molt particular i molt reconeixible. En part, algú comenta que, esclar, que és arquitecta ella de professió i això també... Sí, això, ella va fer arquitectura perquè devia pensar que... No viu de l'arquitectura, viu del dibuix, perquè realment dibuixa per tot el món. És una persona que ha fet treballa per als Estats Units... I amb allò que dèiem del compromís, tot i la feinada que té, mai ha tingut un no per il·lustrar les nostres seccions. Perquè això d'escriure en pseudònims, això encara s'estila molt o s'estila poc? Però vosaltres encara ho teniu. Això ens genera un cert debat, eh? De tota manera ho hem anat eliminant, perquè sí que es fa encara en l'apartat del que en diem el cul del Pou, que és la part satírica de la revista, perquè s'entén que és un espai on una mica es val tot, es transgredeix, se guarden unes certes formes, però és un lloc més informal, per dir-ho així. Ara, la resta de la revista realment no trobaràs pràcticament cap pseudònim, eh? Precisament perquè també la gent és molt sensible i, esclar, si Manresa tots els coneixem i si es diuen coses i, a més, la persona que ho diu no dona el nom, doncs, esclar, representa que som tots els que ho diem, no? I, per tant, això s'ha anat polint, s'ha anat eliminant. Això també impedeix de vegades que... Sí, les veritats absolutes tampoc s'acaben de dir, perquè, esclar, si poses el nom, això que diem... La independència té un preu. L'esperit fundacional del Pou és nosaltres no ens casarem amb ningú, no? Era una mica la idea. Si hem de perdre un anunciant perquè en diem pestes, el perdrem.
assumirem el cost d'això. Ha passat alguna vegada? Sí, i tant. Sí? Sí. Sí. No sé si ara però esclar, és que ara sí que es pot dir perquè la institució ja no existeix, però vull dir, quan vam parlar del monopoli de les anàlisis clíniques, que era el doctor Badal, doncs vam perdre l'anunci de Caixa Manresa. Ah, perquè era el president de Caixa Manresa. Que és prou important. No. Per nosaltres era un anunci mensual. És el que té ser una mica província, que les connexions sempre porten a les mateixes cares i famílies. També, un segon, sí. Josep. També que li interessa això. No, que recordo una altra vegada, i aquí sí que, sisplau, no diguem noms, perquè encara la institució és vigent, una institució que el seu propietari va comprar tots els pous de la gallina de Manresa. Sí. Ens va obligar a fer una segona edició, que és l'única vegada que va crear el que ara en diuen efecte Streisand, que és que volem tapar on allò, el que fas en realitat és magnificar encara més. Però a un Manresa passés això, perquè dius, bueno, un Barcelona semblava, ja dic, no direm noms, però semblava el Ciudadano Kane, no?, que va i retina tots els diaris, doncs el mateix. Exactament, això va passar a Manresa. Sí, sí, amb el pou de la gallina. Josep. No, hi ha una pregunta. El material que surt cada mes, al llarg de tota la història, sempre us ha sobrat material o hi ha hagut mesos que heu hagut d'anar demanant o pidolant a veure algú que escrigui, que digui alguna cosa? Perquè clar, sent una revista molt local, possible que a vegades sí que hi ha moltes coses a l'ambient que dona per aquella revista i cinc més. No, realment... Però, i després en funció de què? Si teniu molt material, amb quin criteri trieu el material? Evidentment, sempre s'ha de fer un esforç de síntesi. Això, si no ho fa el mateix periodista, de vegades em toca a mi com a editor. Cada cop més, perquè es tendeix a dissenys més esponjats i que respirin més. I en general, jo m'incloc, escrivim massa. Massa, sí. Massa, i la gent llegeix cada vegada menys. Això és un fet. Sintetitzar és una virtut. Per tant, s'ha de donar tot més sintetitzat. Material ni ens n'ha faltat ni ens n'ha sobrat, jo diria, en termes generals, perquè treballem bastant en planificació, això sí que ho fem com a mínim, ja que ho fem per amor a l'art, però almenys que no haguem de córrer a última hora, i per tant tothom treballa en funció de la previsió que hi ha. També hem de dir que el Jaume, i ara també per maquetació i tal, és una persona extremadament rigorosa, i no, i treballem endreçadament, jo també ho soc una mica així. I sí que és veritat que ara, i sobretot arran de poder treballar per internet, cosa que ha matat bastant la reunió de redacció, perquè ara fem una executiva, perquè la meitat de col·laboradors pues envien el material amb una mida i tens poc feedback en aquest sentit. Però sí que tenim muntada una xarxa que ens garanteix rebre puntualment les seccions. No? És que al cap del mes hi ha unes 50 persones que col·laboren regularment, i això no és, aviat has dit, i per tant 50 persones sempre en pot fallar alguna, i a vegades estem amb l'ai al cor. Quin mitjà de comunicació de la comarca té tanta gent en plantilla? No, que clar, cobren tant que... En plantilla seria a Manresa sol, Manresa seria impossible de mantenir. No, esclar, ja i tant. Ells hi tenen un compromís, i sí que és veritat que quan algú comença a fer, per exemple, una secció, tenim la llei no escrita de fer 11 números l'any, perquè el juliol i l'agost és un número conjunt, faràs com a mínim 11, perquè el que no podem fer, si tu obres una secció, cada mes fer una secció nova. Vull dir, es maqueta, hi ha aquest ordre i aquest compromís amb el d'això, amb aquests 11 mesos que dèiem. No? I el material el filtreu quan arriba a nivell de contingut o de forma per triar-lo? Sí, si hi ha censura, vaja. censura o no, o al revés, o algun tipus de criteri prioritzador, o a nivell de forma no hi ha revisió ortogràfica, m'imagino, ni... ortogràfic, evidentment que n'hi ha. El Jaume és el corrector l'editor. Ja sabia més abans de fer... esclar, és que faríem elogis al Jaume. El Jaume treballava a FECSA i és una persona que sempre li ha agradat molt el català. Llavors, quan es va jubilar, va complir el somni de la seva vida. Ja ho explico jo, Jaume, perquè tu no ho explicaràs. Va fer filologia catalana, i ja devia saber més català que els mestres, i posteriorment un màster de correcció. Ostres, val. Vull dir que és una garantia.
Clar. I així el text passa pel Jaume. Per tant, hi ha aquest filtre, tant de forma sí. com de... Per això es dona més, per exemple, esclar, és evident que quan tenim gent jove que ha començat periodisme i et fa el primer reportatge, el primer, evidentment que aquest reportatge s'ha de retocar, s'ha de, i si pot ser en diàleg amb la persona perquè vegi que el que s'ha de fer i el que no s'ha de fer, però a la llarga, quan són persones que ja fa temps que col·laboren, difícilment els has de fer grans correccions. Sempre està bé que s'ho miri algú altre, sí. perquè un no es veu. Sí, sí. Jo sempre ja dic no que només jo també tinc un mig carnet de corrector, però quan el meu jo redactor no es fixa en les mateixes coses que el jo corrector, tu mires d'una altra manera, no? No, i a més, no sé per què, però jo crec que a la carrera de periodisme s'hauria de fer més classes de sintaxi, de gramàtica... Bé, en general. De fet, això també es diu de filologia, eh? Sí. O sigui, la gent que fa filologia moltes vegades, no, però lamentablement... Pensa que a la BBC de Londres no entra ningú a la BBC si no ha passat fent com a mínim dos cursos de filologia anglesa. O sigui, està prohibidíssim, perquè la gent han de parlar un anglès, però d'Oxford, com a mínim, una dicció impecable, etcètera, etcètera. I res de dir paraules que no siguin estrictament de diccionari. L'estàndard que ells tenen, que coincideix. Llavors, la gent que t'entren moltes vegades a treballar o que estan fent la beca, és que allò que ens ensenyaven quan érem petits del sujeto, verbo, predicado... És no, el que no coneixen. Però això sap, jo penso que la meva generació mateix ja no s'ha posat en valor, diguem, no, això. A més, ja, jo personalment ja soc d'una generació que pràcticament hem nascut amb un teclat a les mans, diguem, que a més hi ha elements que et corregeixen automàticament, per tant, encara que tu ho facis sí, però malament... Sí, això no és una garantia. No, però això el que fa... Al revés, no, al revés, estic dient. El que fa és que tu desaprenguis. No, és que ho he passat diguem. Pel corrector, sí, bueno. Exacte. No, o sigui, que fa que tu no et fixis en el que fas, i llavors si ho vas a fer, si tu estàs acostumat a qualsevol paraula o escriure-la malament ja de base perquè saps que això t'ho fa bé, et vas acostumant, però a més és que si vas llegint amb més faltes, etcètera, doncs va tot cap avall, diguem, no? I el que llegeix no està llegint, no està adquirint una cosa correctament. És que se suposa que un periodista ha de dominar lèxic, se suposa. Sí, i els continguts que sí, estaria bé, no començar a escriure i després pensar el que has de dir. Havia fet pràctiques, quan vaig fer filologia, feies pràctiques a TV3. Sí. I t'arribaven els textos dels, clar, dels redactors. Imagineu-vos un becari de 60 anys. Sí. Esclar, i no, esclar, un corrector no ha de corregir només les faltes d'ortografia, no. És que l'escola de TV3... Si aquest redactor està dient una bestiesa... Jo també hi vaig fer ja pràctiques i us juro que hi ha gent... I o el sentit del que diu, no? Clar, hi ha gent que veieu per pantalla que fora de la pantalla, no direm noms tampoc, deixa bastant que desitjar. Clar, i el tema de les frases curtes, de no començar a fer una frase i una subordinada... No, i més en àmbit audiovisual, que has de locutar i necessites respirar en algun moment. Eh? Això va ser una de les meves grans lluites, a l'hora d'escriure, perquè sóc el rei de les subordinades. Què dius? Sí. Doncs molt malament en periodisme. Em costa parar. En periodisme I una amiga malament. Meva que és periodista, ja de jovenets, que devíem tenir 15 o 16 anys, m'ho deia sempre, vols fer el favor de posar punts aquí? Punts Exacte. Si no, i la gent de ràdio, que tenim la mania, per això del respirar, que posem comes on no toquen. Perquè, clar, és el moment en què aprofites per respirar. Llavors posem les comes que no toquen. És la prosòdia. Ah, la prosòdia, sí. Tots aquests elements que entren en joc, no?, quan hem de parlar, no? Però ja entra més amb el radioteatre i el declamar i tal. Però sí, un text ben puntuat i ben escrit. Això, la Rodoreda n'és un exemple, i ho dic sempre. La Rodoreda, l'agafes, la pots llegir en veu alta i és perfecta. No t'ho fa gràcia, cap frase. Mm. Està escrit per ser dit. Mm-hmm. Jo crec que en general, per això no només amb el periodisme, sinó també en altres carreres, fa molta falta aquest posar l'èmfasi, aquest posar en valor el tema d'escriure bé. Jo sóc mestre de formació i els mestres també haurien de dominar perfectament, no?, l'ortografia, la sintaxi, no?, també els elements de la prosòdia en l'oralitat. Però això jo penso que sí que s'ha perdut el valor realment i la importància que això té,
I bueno, ara mateix veus també molts mestres que, quan veus com escriuen, realment l'escriptura a vegades deixa molt que desitjar, no? En aquest sentit de dir, de posar-hi l'atenció que realment mereix, doncs... És que si els fills... Els... No crec que és un problema de carrera, crec que és un problema d'ensenyament bàsic. De societat. Mm. De societat, sí, en general, però dintre d'educació d'ensenyament hi ha bàsic. Mm. El dir bàsic em refereixo de... dels nanos. Perquè no se li dona valor. Aprenen a llegir, a escriure i... Aquest és un tema. Una de les coses que ajuda més a no fer faltes d'ortografia i ajuda a expressar-se és llegir. Sí. I es llegeix menys. I moltes vegades les faltes d'ortografia és una qüestió visual. Allò que fem, que escrivim una paraula i en funció de com la veiem, sabem si s'escriu a mà o me. Per què? Perquè tenim, si hem llegit, ens sona més bé o més malament perquè l'hem vist escrita, no? Clar. Si no es llegeix, la base, clar, trontolla. Sí, sí. I a més si llegeixes malament, la base es forma malament, també és el que volia dir abans, sí, sí, eh? Sí, evidentment. No, amb això de llegir, que cada vegada es llegeix menys, jo em recordo una estadística que vaig llegir l'altre dia, un estudi que s'ha fet, crec que parlava de Gran Bretanya o així, dels 5 últims anys. La mitja de les pàgines dels llibres que s'han comprat, o sigui, s'han comprat per llegir, doncs ha baixat entre 70 i 80 pàgines. És a dir, si abans es llegien llibres de... La mitja era comprar i llegir llibres en general, novel·les, tal, de 350 pàgines, doncs ara la mitja dels llibres que tenen sortida al mercat, que això és una cosa també molt comercial, potser més que... Pues seria 200 i escaig pàgines. Excepte si et surt un Ken Follett amb 1.000 pàgines. Cada cop es llegeix. Ja comercialment el màrqueting va... Bé, anava a dir que, curiosament, hi ha hagut una inflexió positiva en aquests dos anys de pandèmia, que això també ho hem de dir. Vull dir, els mitjans han passat una crisi terrible, perquè, sobretot econòmicament, però des del punt de vista de lectors, sobretot la premsa local, per exemple, nosaltres vam créixer aquests dos últims anys, vam créixer, així hi ha més lectors que mai. Se suposa perquè la gent tenia, doncs, esclar, més disponibilitat, això, tothom ha fet coses aquests dos anys que no havia fet al llarg de la vida, no? Ha escrit més, ha llegit més, i això s'ha notat, realment s'ha notat. I la premsa comarcal i local, en general, no li ha anat malament. L'altra cosa és que econòmicament tots hem passat el que hem passat. Si t'hi has de guanyar la vida, que no és el nostre cas, pateixes. Sí, però vull dir la publicitat, que també ajuda, aquesta sí que ha caigut. Deriva del cicle econòmic, també, si les empreses no... Perdona. Digues, no, dic, parlant de coses positives, no, ja que hem estat una mica... Siguem tan apocalíptics. Exacte, jo vull posar en valor la feina que es fan les revistes locals, que moltes vegades doncs no es valora prou, la gent no se'n fa subscriptor. De fet, a Sallent també en tenim una, que és l'Esparver, diguem, i que també està feta per gent voluntària, que hi posen hores i voluntat, no? I que el que fan és també teixir la societat, no, d'alguna manera, i poder cohesionar, que això és molt important. De fet, ara tenim pendent de poder fer una campanya conjuntament amb l'Ajuntament, en aquest cas, no, perquè la gent conegui més l'Esparver i s'hi pugui fer subscriptor, no, perquè hi ha una certa edat que costa molt més, no? I això és important perquè també, i tant amb les revistes locals com amb mitjans locals, diguem, o hi ha més grans, com podria ser el mateix Canal Taronja, doncs és molt important, no? Perquè molt sovint, jo m'he discutit amb vària gent al llarg dels anys, no? Mitjans, que parlen de mitjans, hòstia, això que va dir aquell dia Canal Taronja no era així, perquè jo hi era i ho vaig veure ben bé. Vull dir, diu, és que sap què passa? És que si no existissin aquests mitjans no es parlaria d'això. Ningú parlaria del que passa a casa nostra i encara viuríem en una societat molt més individualitzada, etc, etc, i no hi hauria aquest sentiment que dèiem que s'ha perdut una mica, no, a les grans ciutats, i això va desapareixent, és tota aquesta una cadena també, no? La proximitat, això és arrelament. De fet, els estudis que fan, tu, Jaume, indiscutiblement a la gent ens agrada més amb qui, on compra la veïna. I si el cosí està, ens interessa més el que passa al costat que coses que passen a la resta del món, perquè és condició humana i tal. Sí que és veritat que aquest creixement de la premsa comercial, perquè amb el món globalitzat... Perquè no ho trobes enlloc més. Allò. Exacte. És una informació exclusiva que té certes garanties, que s'ha fet a peu de carrer, que s'ha parlat amb la persona, i ja no és el periodisme que fem de tuits, i fem periodisme d'un tuit que contesta l'altre amb un altre tuit,
I el periodisme, la feina de destriar el gra de la palla, s'ha anat cada dia, perdem una mica de periodisme, d'anàlisi, d'interpretació i tal. Aquest tipus de periodisme fet així, doncs, no té tots aquests hàndicaps de la globalització i interessa més. De fet, ara que tenim més comptabilitzats els continguts digitals en visites, les nostres seccions, i per això en els últims, a nosaltres interessa que fem coses que només podem fer nosaltres, coses de crònica social, coses més de Manresa, de personatges de Manresa i tal, perquè si no ho fem nosaltres, no ho farà ningú. Això és molt bé. I les seccions més visitades són les fotos que tenen imatge retrospectiva, que connecten el passat amb el present, o que expliquen vides de persones de la ciutat, que potser no apareixerien, de fet, l'essència dels Premis Oleguer Bisbal és aquesta, persones que si nosaltres no expliquéssim qui són, la majoria de ciutadans no coneixeria. I saps què passa, Oriol? També que has de pensar que quan s'escriu una notícia és una persona la que l'està escrivint. Jo recordo fa uns quants anys en un fòrum religiós amb la Sor Lucía em va dir, has de venir, dic, a parlar de què? I un fòrum religiós. I vaig agafar, em vaig inventar que els quatre primers periodistes de la història de la humanitat van ser els quatre evangelistes. I si tu llegeixes els evangelis, cada un és diferent. O sigui, diuen el mateix, però de formes diferents. Ah. I és el que passa amb el periodisme local quan no hi ha política al darrere, que aquesta seria un altre tema i una altra història a discutir. Sí. Escolta, abans de que parlem dels premis, que ens queden només 10 minuts, quantes entrevistes ha fet el Jordi Cerdans? Perquè treure, això que dèiem abans de l'Hostal de la Maria... Tantes com revistes, però és que treu l'essència de la persona, la notes, la notes, si la coneixes encara més. És una entrevista. I els articles del Ramon, tres quarts del mateix, És que notes que... Bé, treu l'essència perquè, com diu el Carles, de vegades quan donem els premis, els... Tercer grau. Gairebé els tortura. Vostè on va anar a escola? Quina edat es va començar a caminar? Es feia pipi al llit? Una entrevista amb el Jordi Cerdans, a mi me la va fer. Em sembla que vam començar a les 9 del matí i a la 1 perquè tenia programa. Però d'alguna altra, la Pilar García de Las Vegas em va dir que havien estat 6 hores. Pot ser, sí. Que llavors treu allà l'essència del que vols dir i realment ho aconsegueix, Llavors és un tipus d'entrevista biogràfica que ara difícilment es fa, que té sentit en una publicació com la nostra i difícilment la veuries en un mitjà... Sí, que ho senyaria més a l'actualitat. El que a nosaltres ens agrada mantenir és aquestes, perquè realment tant l'entrevista com el tema central del mes, des de l'any 87 que vam néixer, que s'ha anat mantenint, perquè ens sembla que és una peça clau de la revista. No? Una informació global de 10 pàgines, de 12 pàgines, sobre un tema concret de la ciutat, difícilment ho pot fer ningú més. I això també ho aprofito per reivindicar el paper de la premsa escrita, perquè, clar, ara no dic res de l'altre món, si dic que la premsa escrita està en crisi, cada vegada costa més incorporar lectors que facin aquest pas a comprar premsa de paper. Però realment és la que manté el gruix de la informació, o molta part del gruix de la informació. Com a mínim l'anàlisi. L'anàlisi. Jo crec que està més en crisi el model de diari com l'havíem entès des del segle XIX. Sí. Perquè els mitjans... No, perquè el diari de paper... Els agafes una confiança. A les 10 del matí està caducat el diari, m'entens? Sí. Jo crec que ja té més una part del diari, el que es lliga a l'actualitat. El que no caduca són els articles d'opinió, les cròniques, les coses més viscudes. Per tant, potser ja comença a tenir més sentit un diari més europeu de tarda, que la gent compra de reflexió, que no pas el diari que hem conegut tota la vida. Clar, perquè al final jo m'informo amb els missatges al mòbil, clar, segons quin mitjà m'arriba i dones més o menys credibilitat, però cada dia tens dotzenes de missatges que dius, això no m'ho crec, però tu ja has llegit alguna cosa, no? Ja has llegit alguna notícia, que això ja és un input. Passa que acostuma a ser una, jo ara em dedico això, és una lectura molt superficial, i hi ha mitjans i mitjans. Exacte. També és veritat que abans que dèiem, la gent llegeix més, es fan estadístiques de lectura en paper, però es llegeix més, bé, també es llegeix per pantalla, vull dir que... Sí.
Clar, hi ha altres dispositius que... Però bé, normalment el cobres, o si més no jo ho faig, el cobres és un mitjà de confiança o de proximitat, diguem. Bueno, són com el dos... diari que et compraves abans. Exacte, és el mateix, és el mateix carrera, criteri. Ja, vostè posis el País sota... Ai, mare de Déu, ja, mira, goita, el País, eh? Posis el País sota el braç, que això dona... És el millor, eh? Diario Independiente de la Mañana. Hi havia un professor que deia, però per la mañana no lo hacen, eh? No, mai nadie por la mañana. A les universitats bueno, clar, els regalen de diaris. Jo me'n recordo que a la Pompeu ens regalaven amb el Guàrdia. Sí, bueno, perquè per una mica... A Vella Terrera era el terra del País. Bueno, perquè com a model de diari nascut en democràcia era el menys marcat, diguéssim. Ara tots estan igual de putina. Exacte. Escolta, els Premis Oleguer i Bisbal, quan neixen? Neixen ara l'any exacte, hauria de restar al revés, però aquest any hem donat el 27è Premi Oleguer Bisbal. Per tant, van néixer, sembla que era quan fèiem els 10 anys de la... No, 10 anys, el 97, no? Deu ser, no? Clar. Sí, sí. Sí. Era motiu d'alguna celebració que vam dir... Jo crec que era el desè aniversari. Hem d'establir uns premis, això una mica com deia el Carles, doncs per premiar persones que en diferents àmbits, perquè després ho vam anar distribuint per... El Manresà d'actualitat, que ha destacat per alguna cosa, Manresà ha entrevistat el Pou, que és el que ha passat per la tortura de... Dels 11 entrevistats, doncs el que s'ha... I una persona, la Manresana, més Manresana, la qual vam tenir l'honor de donar-te un any. Honor meu, tant. I ben bé per destacar aquelles persones que, en general, és que si agafem la galeria de manresans, que es pot veure si entrem al pou.cat, doncs totes aquestes persones que hem anat premiant realment han aportat a la ciutat uns elements i que sense elles potser la ciutat hauria estat diferent. És a dir, han fet una, des d'un punt de vista, potser de vegades molt humil i de vegades molt capacitat. Tothom hi ha aportat unes maneres de fer, un manresanisme. Per exemple, aquest any, el premiat, com a Manresà més Manresà, és un armat, sí. Eh? El capità Manaire, Joan Lladó. Doncs bé, és clar, és una institució que hi ha qui la critica, hi ha qui, evidentment... Recuperada fa 20 anys, recuperada fa 22. 20 anys, però és clar que marca un esperit de la ciutat, una música que tots recordem i que gairebé constitueix un himne manresà, quan és la marxa dels armats, immortalitzada també pels Fusion. És a dir, una institució que ha marcat una època i aquesta persona, per resultar que a més de ser capità Manaia, ha fet moltíssimes coses al llarg de la vida, que ens ho va explicar en el dia del lliurament, perquè això també sol passar. Una persona que fa coses en un àmbit també en fa... És el que dèiem al principi, no? Però vaja, que estem molt contents de poder haver format aquesta galeria de manresans. No dic que ens il·lustres, perquè això ja està agafat per l'Ajuntament, però sí de manresans més manresans. Més manresans, manresans més manresans. Sí. Escolta, i de tots aquests anys, el Jordi Cerdans ha tingut algú que se li resistís? O no ho ha explicat, això? Sí, és clar, realment hi ha gent que... Hi ha que els persegueix, temps. Hi ha gent que no es deixa, que no es deixa. Sí. No, perquè jo crec que també pensa que ha de fer una mena d'entrevista que li preguntarà per tot. Sí. Hi ha gent que no té ganes d'explicar. També es dona un altre cas, que l'altre dia ho comentàvem, però clar, hi ha persones que l'hem entrevistat fa just 35 anys, que és que ara... donaríem per una altra entrevista. Sí, clar, amplies 30 anys més. Se m'ha acut el cas del Manel Camp, que ara celebra, ha fet 75 anys, ha fet amb una trajectòria esplèndida, amb una celebració fantàstica, que ja m'agradaria a mi fer-la, i que, clar, que el vam entrevistar fa això, 30... Sí, devia tenir 30 i pocs anys, o... És clar, que és molt diferent la trajectòria actual de la de llavors, però clar, no el tornarem a entrevistar perquè ja hi ha passat, però que realment vol dir la pena. És política del Pou de la Llina no tornar a entrevistar? Sí, realment no n'hem repetit cap. No s'ha fet, però no és una norma que estigui allò de dir... No està escrita, però de fet és que a la pràctica no ho hem fet mai. No ho fet, clar, per tant, s'ha generat la norma amb el fer. Sí. Això els pobles també ho feu molt bé, que també a cada poble es donen uns premis anuals per distingir aquelles persones que d'una altra manera, o sigui, signifiquen molt pel poble, però que de portes en fora a vegades alguns signifiquen i d'altres no. Però clar, hi ha gent que està portant el nom de Sant Fruitós, ara penso en el Carles Checa, per exemple, o Sallent, d'altres persones que han tingut un nom important, a Sant Joan,
I de vegades no, ho fem més d'una forma no ben bé oficial. Nosaltres, no? Com a Ajuntament, per exemple, això de dir els il·lustres, no, almenys fa molts anys, si més no que jo recordi, no es fa. El que passa que com es posa en valor? Alguna, per exemple, l'Esparver ho fa molt, sí, amb diverses personalitats de diversos mons. El que sí que es fa és en el món de l'esport, no? que ho vam fer ara aquesta setmana passada, no? Es va fer la festa de l'esportista i allà es nominen persones, però en el món de la cultura, de la música, fins i tot, doncs, per exemple, una manera de posar en valor és els pregons de festa major, no? Que no necessàriament han de ser persones, també l'any sí. passat ho van ser en tres entitats del municipi, sí, els geganters, la ràdio... Premiem entitats, eh? Vull dir també que... entitats, vull dir, es premien amb això, no? Gent o grups de gent, no? Que fan gran la vila, el poble, la ciutat. O a vegades amb trobades, eh? Sant Joan vam fer ara fa 2 anys una trobada de talents que tenim repartits partits pel món. Tenim gent doncs a Estats Units treballant doncs de científic, tenim, bueno, gent que està col·locada doncs també en universitats d'Europa, no? I era això, no? Reunir aquesta gent que realment molt a nivell de municipi no es coneix, però que havien anat a les escoles, havien viscut i compartit els carrers, diguem-ne, de Sant Joan amb la resta de veïns i veïnes, però que hi ha una desconeixença, no, de que realment doncs també hi ha d'aquests personatges que realment porten el nom del poble arreu del món. No, Sant Fruitós, sí, això s'ha fet ja de sempre a través d'un setmanari Montpeità, sí, el coneixem. Vull dir que diversos aspectes socials, de cultura, d'esport, se la reconeixen precisament i aquesta sí. promoció. Acabem la tertúlia, un plaer que ens hagueu acompanyat, enhorabona per aquests 35 anys. No hi vaig el dia de la inauguració, he de venir a veure el local, sí, un dia d'aquests. Quan vulguis, ja ho saps. I a seguir, llarga vida al Pou. Senyors i senyores, fins dilluns. Adéu-siau.